Si voleu anar de Roma fins a la costa d'Amalfi, com en el nostre cas, Nàpols és una parada obligatòria. Podeu trobar un Flixbus per 5 euros i, encara que jo només hi vaig passar un parell de nits, recomano moltíssim aquesta ciutat perquè té una dinàmica i una atmosfera úniques, menjar deliciós amb preus irresistibles i és una ciutat superdivertida per explorar. Hi ha activitat a per tot. Encara estem dins del Flixbus i ja ens emportem una primera impressió de la ciutat. Aquí no hi ha regles, tothom fot el que vol. Tràfic en totes les direccions possibles i impossibles. La meitat ni tan sols al carrer. Tot tipus de vehicles conduïts per tot tipus de persones, fent tot tipus de coses. Per exemple, en les motos, penya fent-se una cervesa mentre condueixen, o una trucada, menjant-se el seu gelato, conduint a 50 per hora en un carreró superestret on hi ha ple de taules, mercats i gent caminant. Hem vist de tot en les motos de Nàpols. Ara, cascs? Ben pocs. Però coneixeu l'expressió a Roma fes com els romans, no? Bé, doncs, a Nàpols ens hem convertit napolitans sumant-nos a la bogeria i creuant els carrers, per on ens donava la gana encara que vinguessin motos accelerant. La segona cosa que ens impacta és una olor particular, i ben aviat veiem d'on prové. Immenses muntanyes de deixalles rodegen tots els contenidors d'escombraries. Una capa de brutícia en tot el que hi ha pel carrer. Sembla com si aquesta ciutat s'hagués autoadministrat en la seva pròpia brutícia els últims 1000 anys. L'estat dels edificis no ha canviat en unes quantes dècades. I fins i tot la pintura de les façanes sembla que cau a trossos. I això ens hem enamorat d'aquesta ciutat des del primer moment. Perquè, sabeu què? El trànsit caòtic, la brutícia i la decadència li donen a Nàpols un encant especial, una autenticitat i una energia que és difícil de trobar en cap altra ciutat europea. Després de deixar les coses a l'hostal, vam explorar el millor motiu per venir a Nàpols: el menjar. Passis pel carrer que passis, t'hi esperen com a mínim un parell de pizzeries, cafès i trattories amb olors que et fan voler-ho menjar tot i amb preus que et fan poder-ho comprar tot. Començant per la tradicional pizza margherita. Sabíeu que va néixer a Nàpols durant el segle XVIII? Bé, doncs, avui en dia encara es poden trobar les margarites més autèntiques i delicioses del món a la majoria dels restaurants del centre de Nàpols per només 5 euros. I per emportar fins i tot en vam trobar una per 1 euro. Realment tot és tan barat al centre de Nàpols. Vam comprar un parell de limoncello spritz per només 1,50 €. Una de les meves coses preferides d'aquesta ciutat és que a totes hores pots trobar menjar calent pel carrer. Vas passejant a mitjanit i et trobes aparadors de menjar plens de pastes, dolços o fregits, com la pizza frita, les croquette o les fritatine. Vam provar una fritatina napolitana que bàsicament és una bola de pasta com uns fideus gruixuts, fregida amb beixamel i formatge, que, tot i que no va ser un dels meus plats preferits, era ben cruixent i cremós a la vegada. I per descomptat, com a moltes regions europees, Nàpols té la seva pròpia especialitat en dolços. El primer que vam provar va ser la babà al rom, un deliciós postre banyat en xarop de rom. Vam provar la normal, que està ben gustosa i esponjosa, però també hi ha algunes versions que porten cremes o fruits diferents. Probablement la pasta més típica de Nàpols és l'esfogliatella, que ve en dos tipus, riccia i frolla. Vam tastar l'esfogliatella riccia, que és una pasta feta de moltes capes fines i cruixents, farcida amb una mescla de ricota. Si les proveu, assegureu-vos de demanar-les fresques per disfrutar-les al màxim. Però a mi em va agradar més una altra versió de l'esfogliatella. Vam trobar una pastisseria especialitzada en el que anomenen sfoglia Vesuvio, que és una pasta similar però farcida amb diferents cremes a triar entre pistatxo, nocciola, limoncello i altres. Vam triar limoncello i va ser deliciós. El gust del limoncello, fins i tot amb el sabor fort de l'alcohol, combinat amb la pasta cruixent i una fina capa de xocolata, quin record més deliciós. També vam provar altres dolços italians que no són exclusivament napolitans. El gran canolo al pistatxo era imprescindible, perquè els nostres ulls es dilaten sempre que veiem aquesta crema verda a les pastisseries. Estava bo, però jo hauria preferit que el farcit fos només crema al pistatxo, en lloc d'una mena de crema de ricota al pistatxo. I vam acabar la nit, òbviament, amb un bon gelato. Vam triar xocolata negra, maduixa i pistatxo i va ser una combinació perfecta i cremosa de gustos. I a més vam afegir un cub gelat de pistatxo que feia super bona pinta i estava brutal. A part de les seves habilitats culinàries i de la seva conducció
admirable. La gent de Nàpols tenen altres peculiaritats que em van fer molta gràcia. Per exemple, la seva intensa passió pel futbol, que pots veure per tot arreu, fins i tot quan vas a comprar un tall de pizza. Multituds de gent al carrer, alguns portant les seves cadires per veure el partit des d'un bar local. Cada petita televisió envoltada de gent, tothom super emocionat. I a més, hi ha 1000 locals d'apostes d'esport per tota la ciutat que estan tots super plens de gent i, evidentment, tot el terra ple de paperetes d'apostes. Una de les característiques típiques dels napolitans, bé, i en general de tot el sud d'Itàlia, és la seva manera de prendre-s'ho tot amb calma. La típica frase que diuen molt és «que fretta c'è», que vol dir «quina pressa hi ha». I realment s'ho prenen tot amb calma, sí. En alguns restaurants vam haver d'esperar gairebé una hora que ens servissin el menjar. I la peculiaritat dels napolitans que més m'agrada, com a amant de les llengües, és el seu dialecte, el napolità. Hi ha un munt de dialectes en les diferents regions d'Itàlia. Alguns es parlen més que d'altres, alguns estan en decadència, però he estat en unes quantes ciutats italianes i gairebé mai he sentit ningú parlant dialecte pel carrer. En canvi, a Nàpols, gairebé tothom pel carrer parlava napolità, fins i tot alguns cambrers i el conductor d'autobús. Em va semblar tan guai. A més, és un dialecte super maco i graciós i és genial que el mantinguin viu.